30 de novembre, un dia com avui van néixer molts artistes de la nostra cultura. Isidre Nonell i Montoriol, Barcelona, 1872. Pintor i dibuixant. Va retratar de manera expressiva les persones socialment marginades de la Barcelona de finals del segle XIX. Francesc Gimeno i Barón, 1912. Paisatgista també especialista en bodegons i natures mortes. Miquel Ibars i Roca, mequinense, 1920. Pintor caracteritzat per l'ús de l'espàtula i de colors vius. Armand Cardona i Torrandell, Barcelona, 1928. Pintor. El seu llenguatge artístic es basa en el color enlluernador i un estil de dibuix únic. Francesc Xarca i Bayo, València, 1940. Fotògraf, col·laborador en la divulgació del patrimoni cultural valencià. Jeroni Moner i Codina, Barcelona, 1940. Arquitecte, va realitzar diversos estudis per la protecció de la regió de l'Estany de Banyoles. Carme Pérez i Lozano, Barcelona, 1941. Especialitzada en la il·lustració del llibre infantil.